Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. El Consejo Nacional de l'Agua dona llum verda al Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. Serà el primer cop en què es parlarà de sediments en un pla de conca. Tot i això, contempla una ampliació de les hectàrees de rec majoritàriament a l'Aragó. Tot i aquesta aprovació, abans haurà de passar pel Consell de Ministres. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre dona per finalitzada la Caragols Massana, una campanya en què s'han recollit 3.000 exemplars i 5.000 postes d'aquesta espècie. Els experts apunten que les altes temperatures de l'aigua i la pesca del clam blau són les principals causes de l'increment del Caragol Massana al tram final del riu Ebre. Les tècniques d'educació infantil de 5 poblacions ebrenques reclamen al Departament d'Educació que els meriten els anys treballats per poder guanyar una plaça que ara ha passat a mans de la Conselleria. Denuncien que porten anys treballant a les diferents llars d'infants i que des del setembre se troben sense faena. Les Terres de l'Ebre se podrien recuperar econòmicament a la primavera. Així conclou l'informe econòmic del BBVA que s'ha presentat aquest dimarts a Tarragona. L'informe també detalla que, tot i que la situació ha millorat, encara queda per assolir els nivells del valor afegit brut d'abans de la pandèmia. El setmanari L'Ebre ha estat premiat com la millor publicació catalana no diària del 2022. Ha estat durant la 22a nit de les revistes i la premsa en català, l'acte institucional de referència del sector que organitzen des de l'APEC, editors de revistes i digitals. I a l'Espai de la Cultura descobrirem com serà la nova edició del Mercat Solidari d'Art. Benvinguts a l'Ebre Notícies. El Consejo Nacional de l'Agua aprova el nou Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. Se tracta d'un document que feia més d'un any que s'havia presentat a informació pública i que havia generat força crítiques d'entitats mediambientalistes. Serà el primer cop que se parlarà de sediments en un pla de conca. Tot i això, contempla una ampliació de les hectàrees de rec majoritàriament a l'Aragó. Via lliure a la nova gestió del riu Ebre amb l'aprovació ahir per part del Consejo Nacional de l'Agua dels plans hidrològics per a totes les conques espanyoles fins a 2027. Pel que fa al Pla de la Conca de l'Ebre, la tramitació va viure un primer esborrany modificat el passat mes d'abril i va rebre crítiques intenses tant de la Plataforma en Defensa de l'Ebre com d'altres entitats que proposaven un cabal ecològic considerat inassumible per part de la presidència de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Un posicionament molt diferent al del govern de l'Aragó, que amb el canvi del text va donar el seu vistiplau al pla perquè preservarà les línies vermelles que s'havien marcat. Des del punt de vista del territori, i segons explicava el representant de la UGT, Wilfredo Miró, present al Consejo, el document té aspectes positius, ja que apareix per primer cop la circulació de sediments en un pla de conca. D'altra banda, el pla contempla una ampliació d'hectàrees de rec fins a les 63.000 hectàrees, de les quals un 60% van a parar a l'Aragó. El pla serà bo. Crec que serà bo pel riu, serà bo per les Terres de l'Ebre, perquè per primera vegada es reconeix la necessitat de trànsit de sediments. Per tant, el fet de ficar al riu com a element fonamental del riu doncs ja per si és bo. Caldrà veure si és prou valent com per a actuar o reduir aquestes 63.000 hectàrees previstes de regadiu que segurament dificultarien una regulació més ecològica del propi. El pas per a aquest organisme de caràcter consultiu i que agrupa representants socioeconòmics i ambientals és previ a la presentació dels documents davant del Consejo d'Estado i, posteriorment, al Consell de Ministres per a la seva aprovació definitiva abans de final d'any.
Ens quedem al riu Ebre perquè la Confederació Hidrogràfica ha donat per finalitzada la campanya dels caragols Massana d'enguany, una campanya en la que s'han recollit 3.000 exemplars i 5.000 postes d'esta espècie. Els experts apunten que les altes temperatures de l'aigua i la pesca del cranc blau són les principals causes de l'increment del caragol Massana al tram final del riu Ebre. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ja ha finalitzat la campanya de retirada de caragols poma, una campanya que ha repuntat en el tram final del riu Ebre, ja que s'han extret fins a 3.000 exemplars i 5.000 postes d'aquesta espècie, una xifra superior a la de 2021. Segons els experts, darrere aquest repunt hi hauria la pressió pesquera que hi ha sobre el cranc blau, el principal depredador del caragol poma. La verdad es que seguimos trabajando, también hay menos cangrejo azul en el mar, posiblemente por la pesca que está suponiendo. Lo que por una parte es bueno, por otra parte pues no es tan bueno, ¿no? Si hay menos cangrejo azul, pues hay más caracoles. ¿Por qué hay menos cangrejo azul? Pues posiblemente por las capturas que se siguen produciendo, ¿no? A nivel culinario en la gastronomía de la comarca, ¿no? Les prospeccions de la CE s'han fet a la zona de domini públic maritimo-terrestre entre el pont de l'Estat de Tortosa i l'embarcador de Campredó. D'altra banda, els experts asseguren que els treballs han permès corroborar, després de 3 anys, que el tram aigües amunt de Tortosa es troba ja totalment net de caragol poma. Hemos llevado a cabo, hemos dividido el tramo de estudio en 3 sectores. Una, la que va desde Miravet a Tortosa, en la que ahí, tras 3 años de estudio y de erradicación, seguimos sin encontrar ninguno en esta campaña, con lo cual se puede decir que la especie se ha quedado erradicada en el tramo comprendido entre Miravet y Tortosa. Enguany, la campanya, que normalment es du a terme entre el mes de maig i octubre, s'ha hagut d'allargar a causa de la pujada de la temperatura de l'aigua del riu. Les tècniques d'educació infantil de Bot, Friginals, la Torre d'Espanyol, Garcia i Ginestà han reclamat davant dels serveis territorials d'educació que se'ls meriten els anys treballats per a poder obtindre una plaça. Des de l'inici del curs que aquestes 5 tècniques estan sense feina, ja que Educació ha donat per acabat un pla pilot i aquestes places s'han integrat al departament. A més, alerten que no només estaran afectades aquestes 5 poblacions, sinó moltes més que han allargat el pla pilot un any més. Resulta que van entrar a formar part d'un pla pilot que va proposar el Departament d'Educació. Elles treballaven a les escoles bressols de diferents municipis més petits de 3.000 habitants i es van acollir aquest pla pilot que el senyor Cambrai diu que ha estat un èxit, però quan veiem que actualment les treballadores, quan s'ha acabat el pla pilot, s'estan quedant sense feina o les que en el futur tancaran el pla pilot i també s'absorbiran pel Departament d'Educació, també es quedaran sense feina, doncs no podem fer altra cosa que denunciar-ho. Llavors, Anates mos va dir que com que érem treballadores de llars d'infants municipals, no mos podia reconèixer l'experiència dins del departament. Este matí al casal municipal d'Amposta s'han presentat diferents documents elaborats per la Fundació Granés i Dincat que reflexionen sobre la discapacitat intel·lectual i les malalties mentals. Estes serviran com a guia per a millorar en un camp on encara hi queda molta feina per fer. Durant anys s'ha considerat que les malalties mentals en persones amb discapacitat intel·lectual eren menys debilitants que la mateixa discapacitat o que era una conseqüència inevitable d'esta. Sovint no s'ha reconegut el diagnòstic dual dels trastorns mentals i la discapacitat intel·lectual i, per tant, no ha estat tractada. Es más importante, porque son personas más vulnerables. Piensa que cuando nosotros tenemos un mal día, nos podemos relacionar con un compañero de trabajo, podemos salir a dar una vuelta, tenemos recursos o podemos llegar a pensar y procesar a nivel cognitivo o emocional ese problema que hemos tenido. Las personas con discapacidad intelectual son más vulnerables. Muchas veces tienen un entorno social más reducido o no tienen las herramientas cognitivas que los demás podemos tener. Els documents elaborats per la Fundació Granés i Dincat fan una reflexió al voltant de la discapacitat intel·lectual i les malalties mentals i de com la salut mental és cosa de tothom. Un material per poder avançar en el coneixement i en la formació dels professionals, tant de l'àmbit social com de l'àmbit de la salut, tant psiquiatres com metges de família, com metges d'especialitats mèdiques.
però també a professionals de l'àmbit d'altres àmbits, de l'àmbit de la salut i de l'àmbit social, una aproximació a la realitat de les persones amb problemes de salut mental i que tenen una discapacitat intel·lectual. Hi ha molt de desconeixement en relació a la situació d'aquestes persones. De fet, a PASA, els nostres tècnics fa molts anys que treballen en el món dels trastorns mentals de la mà del psiquiatre Ramon Novell. Però pensem que molts professionals encara el món del trastorn mental en les persones discapacitades continua sent força desconegut. És un material molt important que servirà de coneixement per als nostres professionals per atendre millor a les persones usuàries del nostre centre i també a les seues famílies. Durant la jornada de presentació dels materials s'ha destacat també la importància de treballar de forma transversal entre els àmbits socials i de la salut per poder compartir coneixements i arribar a implementar solucions. El sector serveis ha estat el que més ha crescut durant el 2021 a les Terres de l'Ebre. Així ho conclou l'informe econòmic del BBVA que s'ha presentat este dimarts a Tarragona. L'informe també detalla que, tot i que la situació ha millorat, encara queda per assolir els nivells de valor afegit brut d'abans de la pandèmia. Segons l'Anuari Econòmic Comarcal 2022 de BBVA, a les Terres de l'Ebre, durant el 2021, el valor afegit brut va augmentar un 5,1%, un creixement fort, tot i que en el cas de l'Ebre, menor a la mitjana de Tarragona, que va ser d'un 7,4, i de Catalunya, que va ser d'un 6,3. Això és perquè a les Terres de l'Ebre la caiguda per la Covid també va ser menys intensa. En el cas de les Terres de l'Ebre és una xifra més moderada, però igualment important, proper al 5%, al voltant de la mitjana catalana, un pèl per sota. La caiguda acumulada també és menor. Per què? Perquè va aguantar millor el 2020 per raons de la seva estructura productiva i per un ambient turístic que la va beneficiar relativament. El que sí ha millorat al territori és el sector serveis, en un 8,6. Ho ha fet, sobretot, gràcies a l'augment de les pernoctacions hoteleres. Els serveis personals privats, que són fonamentalment comerç, hostaleria, transports, activitats recreatives, activitats artístiques, immobiliàries, aquest paquet de sectors són els que han liderat el creixement. Malgrat això i que l'economia s'ha recuperat molt, encara queda per arribar als nivells de valor afegit d'abans de la pandèmia. A partir de la primavera hauríem d'entrar, si la malaltia no rebrota i la guerra d'Ucrània no es botza de nou, controlats aquests dos elements que no sabem què passarà, hauríem d'entrar en una fase de reabsorció total de les pèrdues que encara queden pendents i, per tant, de superació del xoc, que encara no ho està, més que de manera parcial. Així, el balanç global de tot plegat és positiu, però encara cap vegueria catalana ha superat la crisi. La CUP Tortosa va acusar ahir en roda de premsa l'empresa Acciona d'estafar Tortosa amb el contracte de la recollida de residus. Els cupaires diuen que ja van advertir fa 4 anys que no era un bon contracte i aquí pot acabar la ciutat a 10 anys amb un model de recollida del segle XX. En aquesta línia han presentat una campanya que pretén explicar a la ciutadania tortosina el que ells consideren el cost que està tenint el fracàs d'aquest contracte amb el títol Acciona Estima a Tortosa. Vam avisar que això hipotecava la ciutat durant 10 anys en un model més aviat del segle XX i que seria difícil arribar en aquest model a les demandes del precat d'un 50% de recollida selectiva al 2020 i un 65% al 2035. En una campanya que té l'objectiu precisament això, d'explicar tot el que us estem dient ara, d'explicar a la gent quin és el cost que està tenint el fracàs d'este contracte, que es diu Acciona Estima a Tortosa i que té l'objectiu de plenar la ciutat del cartell en un vídeo que hi va vinculat en un QR i que resumeix una mica tot el que hi ha explicat. El grup municipal de Movem Tortosa ha exposat la moció que defensarà al pròxim ple del mes de desembre. Se tracta d'una iniciativa anomenada Autobús a peu, que pretén impulsar els desplaçaments a peu a l'escola. Així, amb diferents rutes pels voltants de col·legis, els xiquets i xiquetes aniran acompanyats per monitors i podrien anar caminant fins al centre educatiu. Una iniciativa que ja s'ha implementat en altres ciutats i contribueix a un estil de vida actiu i saludable, a més d'afavorir la socialització dels estudiants.
Des de Movem també han destacat que amb aquest autobús a peu se redueixen les emissions de carboni i s'ajuda a la conciliació familiar. Que en tot cas el màxim a nivell econòmic és el tema dels monitors, si se decideixen, com moltes ciutats fan, pagar-los, no? Des del propi ajuntament, i que als llocs on s'ha creat aquest servei realment, no? Moltes famílies l'utilitzen, moltes famílies estan contents, cada vegada són més xiquets i xiquetes que van, no? A les escoles a través d'aquest petit projecte, i és un model innovador, com us deia, basat en la sostenibilitat, en la socialització dels propis infants, i que per tant només genera més que dinàmiques positives. El projecte d'un nou alberg a Caseres ha estat seleccionat per l'Associació Catalana de Municipis en el marc del projecte Arrelament al Territori, que té com a objectiu combatre el despoblament a bona part del territori català. En el marc d'aquest projecte, la CM ha seleccionat 4 propostes que rebran una subvenció de 14.000 euros per a la seva implementació. En el cas de Caseres, el projecte seleccionat té com a objectiu rehabilitar un edifici i destinar-lo a alberg. Caseres és un municipi de poc més de 200 habitants i l'alcalde, Manel Palau, va explicar ahir, durant l'acte oficial de presentació dels guardons, que aquest alberg vol ampliar l'oferta turística que té el municipi i que aquest reconeixement suposarà un impuls molt important per al projecte. Molt agraïts per aquest premi. Tenim suport de la Diputació, tenim suport del Pla d'Unic Obres de Servei de la Generalitat de Catalunya, però aquest reconeixement, encara que no sigui una quantitat, diguéssim, de diners molt substancial en el projecte que es tracta el nostre, sí que ho volem agrair, ens dona aquest impuls, aquest suport que necessitem per poder tirar endavant aquest tipus de projectes i fer que poblacions com Caseres o d'altres que en són petits poguéssim tirar endavant i seguir sent el que som, no? Continuar fent aquest teixit, aquestes arrels que som el país. Som molt poca gent en molts municipis, com heu presentat abans, però sense nosaltres això tampoc tindria sentit. Este país no tindria sentit. El Setmanari L'Ebre ha estat premiat com a millor publicació catalana no diària del 2022. Ha estat durant la 22a nit de les revistes i la premsa en català. L'acte institucional de referència del sector que organitzen des de l'APEC, editors de revistes i digitals. El premi l'ha recollit Ximo Rambla, editor gerent del Setmanari, qui durant el seu discurs ha reivindicat el paper de la seva publicació, que ha ajudat a cohesionar les Terres de l'Ebre i a aflorar el sentiment ebrenc. És un moment de felicitat per a tots i totes les que formem la família de l'Ebre i per a tots aquelles i aquelles persones que l'han format al llarg de la seva història. Recollir el premi a la millor capçalera no diària de Catalunya és tot un orgull i ens omple d'una gran satisfacció, sobretot perquè ens ajuda a tenir encara molta més il·lusió de cara al futur, a poder contribuir a la cohesió territorial de les Terres de l'Ebre, a fer un periodisme independent, fort, potent, i en gent realment que entén que l'idioma, la llengua, és fonamental perquè la publicació, utilitzant el nostre nord-occidental, pugui continuar contribuint a la cultura, al periodisme i a la llibertat. I continuem parlant de premis perquè la iniciativa artística A cel obert, que es va dur a terme el passat mes d'octubre a Tortosa, ha estat guardonada amb el premi El temps de les arts en la categoria de patrimoni. S'ha donat a conèixer en una gala emesa per les televisions de parla catalana. Festival A cel obert, presentat per l'associació A cel obert. Contactem amb artistes reconeguts de manera que atrauen un públic més professionalitzat. Però també venen a visitar moltíssimes obres les escoles d'art d'arrel de Catalunya i del País Valencià. Moment ara de repassar altres notícies de la jornada, però en un format més breu. El passat diumenge 27 de novembre, la Junta Coordinadora de Movem Roquetes va certificar l'elecció de David Poy Martínez com a cap de llista de la formació per a les eleccions municipals de 2023, després d'haver celebrat unes eleccions primàries. Poy és l'actual portaveu del grup municipal a l'Ajuntament de Roquetes i també de Movem Terres de l'Ebre al Consell Comarcal del Baix Ebre, d'on és conseller de Joventut i Ensenyament. Mestre d'Educació Física i d'Educació Primària, actualment exerceix de director de l'escola La Gasera, de Caseres. Enric Roig ha anunciat per mitjà del seu compte de Twitter que enceta una nova etapa al servei públic a l'Ajuntament de Tortosa com a coordinador del projecte Smart City.
Els projectes etiquetats com Smart City pretenen adoptar mesures basades en la tecnologia per així millorar la qualitat de vida dels ciutadans. En el cas de Tortosa s'està treballant en la redacció del pla per a dissenyar i posar en pràctica les accions, una tasca que coordina Enric Roig. Els Mossos d'Esquadra han detingut 8 persones a Roquetes en el marc d'una operació contra la venda al detall de drogues a la zona. Els agents han escorcollat de forma simultània 3 immobles, situats al carrer Santa Càndida, Sant Joaquim i Progrés de la població. Allí han trobat una quantitat de droga encara indeterminada. En el dispositiu han intervingut la Unió d'Investigació de Tortosa, efectius del ZARRO, la unitat canina, la unitat de drons i agents de seguretat ciutadana. La investigació continua oberta i no es descarten noves detencions en les pròximes hores. El Servei de Protecció de la Naturalesa de la Guàrdia Civil ha intervingut 34 animals de diverses espècies protegides en un recinte privat de Deltebre, segons ha informat el cos en un comunicat. En concret, s'han trobat diverses espècies d'aus com cotorres i periquitos exòtics, ànec tarro blanco o tortugues mores. El propietari no ha pogut acreditar la seva tinença legal ni la traçabilitat de tots els animals, motiu pel qual s'han intervingut els 34 animals i s'investiga l'home per un delicte relatiu a la protecció de la fauna. També s'ha observat que els ànecs havien estat mutilats a les ales. Des de l'11 de desembre i fins al 4 de gener, lo Taller de Tortosa celebrarà el tercer Mercat Solidari d'Art. Un mercat que, a més de ser un punt de venda d'obres, també pretén ser un lloc expositiu per a donar a conèixer els diferents artistes de les Terres de l'Ebre. Cal destacar que hi haurà obres de diferents disciplines, com són la pintura, la fotografia, els poemes, manuscrits, diferents edicions de llibres, entre altres. A més, entre els diferents dies que es durà a terme el mercat, se realitzaran presentacions de llibre i tallers d'art. El col·lectiu Lo Taller, amb aquesta iniciativa solidària, vol destinar el 20% dels beneficis de cada obra a diferents ONGs. La inauguració serà el dia 11 de desembre a les 12 del migdia i Lo Taller romandrà obert tots els dies de 6 a 8 i mitja de la tarda. Donar continuïtat a una història que va començar l'any 2018, on el que es va tractar era de, dins de l'espai sociocultural de Tortosa, introduir el mercat i d'alguna manera promocionar els artistes locals. Tot això lligat pues, en intentar també col·laborar en les ONGs a les quals ara nombrarem, que són Atzabar Arrels i Creu Roja, i l'última que vam incorporar, Lluita contra el Càncer. Hi haurà molts artistes, no només els del col·lectiu nostre que vendrem obres, sinó molts més, tots de les Terres de l'Ebre, sí. que a més amb preus bastant assequibles, bueno, que ja ho has dit tu, sí. I bueno, que es pot triar obra molt bona per fer regals solidaris de cara a Nadal i que la gent s'animi a venir a comprar. Tal com marca la tradició de les bandes musicals, el dissabte passat l'agrupació musical rapitenca va recollir a domicili els nous membres de la banda. Enguany en són 5. Este és un dels moments més esperats per a tots els joves músics que veuen així com anys de dedicació i esforços tenen la seva recompensa. Han vingut a buscar 5 xiquets, de fet fan la ronda tocant a Santa Cecília, i sé que a més pobles se fa, però aquí la Ràpita és una llarga tradició. Els queden pues, això, 5 músics que faran l'entrada i, de fet, entrar dins a la banda representa adquirir més responsabilitat i acudir tots els assajos i és un pas important per a ells. De fet, estan molt nerviosos i és una cosa que esperen molt perquè van a l'agrupació, ells van, fan classes de música des de molt menuts i és un repte poder arribar aquí. Amb aquesta tradició de les bandes musicals de les Terres de l'Ebre, nosaltres acabem l'informatiu d'avui. Recorden que poden seguir informats a ebredigital.cat i a les nostres xarxes socials. Que acabem de passar un molt bon dia.